Com cada any, nosaltres organitzem el casal amb els musicals. Agafem musicals, alguns que són coneguts, alguns que no ho són, i fem una mena d'espectacle durant la setmana. És a dir, de dilluns a dijous preparem l'espectacle, fem les coreografies més característiques d'aquest musical, fem l'escenografia, el vestuari, els nens, algunes de les coreografies les fan els nens, altres els professors, i després el divendres presentem aquest treball. De manera que els nens s'adentren en el món de la manufactura de l'espectacle. La idea és que, a més de provar totes les disciplines de la dansa, que és el hip-hop, el jazz, el ballet, la gimnàstica, que és important, la flexibilitat i tot això, també és això, coneixen diguéssim, el ritme de muntatge i de preparació d'un espectacle. El nostre sistema és principalment que les classes siguin el més proper possible a una classe professional. És a dir, evidentment l'exigència no és la mateixa, però sí la dinàmica de la classe ha de ser la mateixa que recibe un ballarí si està preparant-se. Nosaltres, tots els que estem a l'espai de dansa treballant, som ballarins de formació i els meus professors, que ja són més joves, estan en actiu. És a dir, estan a prop encara de l'activitat d'un ballarí. La importància és que els nens no solo vinguin aquí a rebre una classe d'un extraescolar, sinó realment s'apropen al món de la dansa i obtinguen totes aquestes avantatges, que és la disciplina, però d'una manera agradable i lúdica, la consciència corporal i sobretot el respecte a les arts escèniques.